compare the price with Madrid or hotel. Yeah, because the price is very good for me. I hotel. Agafem l'opció de l'hotel. Nosaltres, en aquest cas, hotel. Techniquement, nous, on fait camping sauvage. Nosaltres agafem hotel. I stay in apartments in Andorra. Els allotjaments turístics s'han convertit en un producte més que amplia l'oferta turística del Principat i se suma als hotels, apart-hotels, càmpings i allotjaments de muntanya. Actualment hi ha uns 2.600 habitatges turístics registrats, és a dir, uns 12.000 llits, majoritàriament concentrats a les parròquies altes. L'activitat econòmica del sector és una font d'ingressos pel país, però també ha generat un impacte significatiu en el mercat de lloguer residencial, incrementant la crisi de l'habitatge. És un tipus d'allotjament una miqueta diferenciat d'altres. Vull dir, hi ha gent que vol anar a un hotel, del qual vols una sèrie de garanties que et facin una miqueta tot, i en canvi a l'apartament turístic tu tens que fer tot tu. En un hotel és un ambient molt més fred, vull dir, tu tens que arribar a l'habitació i una sala de televisió comuna. En un apartament tens tota la llibertat de poder tindre una sèrie d'habitacions, un menjador i tindre més intimitat que no en un hotel. Llavors són dos tipus d'allotjaments completament diferents però necessàries. Hi ha gent que vol anar sempre a un hotel i hi ha gent que vol anar a un apartament. És evident que els habitatges d'ús turístics representen una part important de l'oferta turística que tenim a Andorra. Recordaré, hi ha els de modalitat hotelera, que poden ser els hotels, apart-hotels, apartaments turístics, i després hi ha els habitatges d'ús turístic, que és diferenciat perquè els habitatges d'ús turístic provenen del mercat residencial. Els pisos turístics ara mateix estan molt a l'alça, no? I això què fa? Intervé en el mercat de lloguer. N'hi ha més pisos turístics, més pisos residencials per als nacionals i els residents d'Andorra. I això què fa? Que els preus s'incrementin, que n'hi hagi especulació, perquè tothom no pot accedir a un habitatge ara mateix com estan els preus del lloguer. Aquesta manca d'habitatge de lloguer ha posat els allotjaments turístics a l'ull de l'huracà. El govern d'Andorra ha pres mesures aprovant la llei Òmnibus, que té conseqüències directes en el sector. En què consisteixen aquestes accions? Són proporcionades? Seran efectives? S'arriba tard? Creiem que el problema és de govern, perquè el govern ha estirat massa la mà, ha obert un munt de possibilitats a la inversió estrangera, que és la que està comprant vivendes per a fer ús d'habitatge turístic, i això és el que ha fet que ara estem visquint el que estem visquint. Sabem que aquí a Andorra, al Principat d'Andorra i arreu del món hi ha una manca d'habitatges d'ús residencial i una miqueta ens acusen que som els causants d'aquesta manca. Aquí a Andorra hi ha un problema real, com en d'altres ciutats, d'habitatge residencial, de manca d'habitatge, que per culpa d'una falta, diguéssim, d'oferta, els preus han anat augmentant. Aquí la voluntat és que en els edificis on els habitatges d'ús turístic representin menys del 30% de la totalitat de la comunitat de propietaris, aquests pisos seran els que se'ls anul·larà la llicència o no podran renovar la llicència i s'hauran de revertir en el mercat residencial. La llei Òmnibus desapareixen uns 680 apartaments turístics. D'aquests, ja dic, en aquest cas el 98 o 99% estan tots a parròquies altes i creiem que no serà una bona solució. Una de les conseqüències directes d'aquesta llei ja s'ha fet present. En poc temps, 100 allotjaments turístics ja s'han donat de baixa. D'aquests 109 apartaments turístics que s'han donat de baixa, 60% s'haguessin tingut que donar de baixa amb la nova llei d'aquí a 3 anys. Ara bé, un 40% no haguessin tingut l'obligació de donar-se de baixa. Què vol dir? Que hi ha molta gent també que intenta revertir la seva activitat volcant-ho al mercat residencial. El mal ja està fet perquè la llei està aprovada. Sí que és cert que al cap de 3 anys desapareixen aquests apartaments i veurem quina és la repercussió o la solució que us vagin cap al lloguer residencial. Jo crec que serà molt poca o nul·la.
Amb aquestes mesures es pretén augmentar el nombre de pisos destinats al lloguer i estabilitzar els seus preus en un moment en què sembla que el pla de govern amb els pisos de lloguer accessible no acaba de funcionar. Hem intentat modular aquesta llei, entenem, i també s'ha vist, doncs el Pas de la Casa, per exemple, que és una zona, o les zones altes de Canillo, que són més difícils per la gent de poder-hi accedir. Recordem, el Comú d'Encamp va treure un concurs doncs fa tot just fa 6 mesos, un any, per oferir els apartaments de la Solana a lloguer assequible, i no es van acabar llogant. Els requisits que demanen per accedir a un pis assequible no estan a l'abast de tothom. Un preu assequible de 900 euros o 1.000 euros de lloguer per un pis de 2 habitacions, ara mateix una persona amb un salari mínim no s'ho pot permetre. Recordem que als habitatges d'ús turístic al final es va crear aquesta figura perquè hi havia un problema real, és a dir, sobraven pisos residencials. Llavors va ser una manera de donar als propietaris una altra sortida que el poguessin llogar de manera turística. És a dir, i ara aquí la situació ha canviat, diguéssim, radicalment. En aquell moment la necessitat era pels propietaris poder llogar el pis perquè hi havia sobreoferta, i ara ens trobem en un moment que l'oferta doncs és molt escassa. Llavors nosaltres pensem que ens hem adaptat o hem pogut adaptar gràcies a la llei òmnibus, hem pogut adaptar-nos a les noves necessitats que té el mercat i sobretot que té la societat. Els allotjaments turístics, doncs, contribueixen substancialment a l'economia, però també generen tensions al mercat de lloguer. Trobar l'equilibri i adaptar-se als canvis és, actualment, vital.